Perfecte, doncs molt bona tarda a tothom, com deia, benvinguts i benvingudes al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada. Aquesta 13a jornada ja de Tendències en Societat de la Informació i el Coneixement. Avui ens acompanyen tres magnífics ponents a qui vull agrair la seva presència i el seu compromís amb el FECFE. Us es presento breument i són l'Òscar Dalmau, expert en aprenentatge corporatiu i gerent del Centre de Formació Corporativa en Salut Unió Consorci Formació. Josep Lluís Alonso, expert en aprenentatge organitzatiu, estratègic i ecosistemes d'aprenentatge i professor i investigador a la Mondragón Universitatea, no sé si l'he dit bé, José Luis, i l'Alejandro Pisitelli, un clàssic ja a les jornades del CECFE, que és llicenciat en Filosofia per la Universitat de Buenos Aires, màster en Ciències de Sistemes a la Universitat de Louisville, als Estats Units, i màster en Ciència Social per la Flasco d'Argentina. Moltíssimes gràcies a tots tres i benvinguts. Abans de parlar-vos de la jornada, tenint en compte que aquesta jornada ha tingut molt bon acolliment en quant a presència de moltes persones que hem vist en la inscripció que s'apropen per primera vegada al Departament de Justícia, perquè no en són propis, i en concret en el CECFE, aprofito la vinentesa per presentar el centre i explicar molt breument quina és la nostra activitat. Com la majoria ja sabeu, un dels nostres principals objectius és organitzar activitats de formació especialitzada i d'investigació en l'àmbit del dret i la justícia, donant resposta a les necessitats dels professionals i les professionals del Departament de Justícia. I, a més, impulsem, tant en formació com en investigació, l'Observatori de la Justícia en Violència Masclista, l'Observatori Català de la Justícia en Violència Masclista. I, finalment, cal dir, com és el cas d'avui, que també oferim línies de formació oberta adreçades a professionals tant del departament com de fora que puguin estar interessades en aspectes relacionats amb la gestió del coneixement, el treball col·laboratiu, la innovació o les formes d'aprenentatge, entre d'altres, que és el cas d'avui. Com que hem vist que hi havia gent que no era del departament, doncs aprofitam també per explicar una mica. Ja entrant en la jornada d'avui, heu de saber que neix com a continuïtat d'un cicle que malauradament vam haver de suspendre a causa de la pandèmia. I ara, amb aquesta jornada, encara que sigui en format en línia, el recuperem. I és que des del CECFE creiem fermament que els i les professionals heu de mantenir-vos plenament actualitzats i actualitzades i que, concretament, els àmbits de l'aprenentatge permanent i de l'actualització en les tendències en la societat en la que està evolucionant són imprescindibles. I la jornada d'avui, per tant, respon a aquests dos eixos. En la primera part, l'Òscar Dalmau i el José Luis Alonso conversaran sobre aprenentatge i ens mostraran les metodologies que poden ser més eficients davant l'actual complexitat de les organitzacions. I en la segona part, l'Alejandro Pisitelli ens farà un recorregut sobre aquelles tendències socials i tecnològiques que es van imposant a nivell internacional. Ja acabo, només desitjar-vos que tingueu molt bona jornada, agrair-vos a tots i totes la vostra presència avui aquí i ja està, feliç jornada. Moltes gràcies.